Vivim en una era de revolució digital, una època on les dades són el nou or i els algoritmes els nous legisladors, però estem preparats per al que això significa. Darrere de la tecnologia hi ha un nou actor silenciós i poderós, el ciberleviatan. El ciberleviatan no necessita exèrcits ni eleccions per exercir el seu poder. Es basa en la recopilació massiva de dades i en la nostra dependència tecnològica. A mesura que cedim decisions als algoritmes i confiem en les pantalles, anem perdent la nostra autonomia com a individus. Som testimonis de la creació d'un homo digitalis, un ésser desconnectat de la seva essència, però connectat permanentment a dispositius. Què implica això per a la democràcia? Podem continuar parlant de llibertat quan els algoritmes governen la nostra informació. No hem de renunciar al progrés tecnològic, però sí que hem de reflexionar i actuar. Necessitem un nou contracte social, un futur on la tecnologia respecti la dignitat humana i els principis democràtics. La pregunta és clara: què farem davant del ciberleviatan? Reflexionem, participem i construïm junts un futur més humà i democràtic.